Els que van a la moda i els que no van enlloc, els de fora mitjons mentre follis i els de mentre follis totoc, els que canten a dins de la dutxa i els que sota l'aigua no diuen ni un mot. Al món hi ha dos tipus de gent. Al món hi ha dos tipus de gent. Els d'estornut amb ona expansiva i els que se l'amaguen dins del nas, els que et cedeixen l'última oliva o els que te la treuen de dalt.